acabat de llegir El petit estudi dels records perduts de Sanaka Hiiragi, una novel·la publicada originàriament el 2019 i que s'ha traduït al català fa només qüestió d'un any. I què comentar-vos? Doncs que ens trobarem amb un ambient màgic, oníric, perquè ens situem en una mena de limb versió cultura japonesa, en el qual les persones que acaben de morir passen per una mena de sala on parlen amb un guia espiritual que els ha de conduir fins a la llum del més enllà. I aquesta llum que nosaltres a la cultura occidental tenim, aquí es converteix en un fanalet amb fotografies que són els records de la vida de les persones. I ja veurem com es reconstrueix, quina importància més maca crec que se li dona en aquest llibre a l'objecte de la fotografia, com quelcom més transcendent, com una cosa que surt de nosaltres mateixos i que ens representa. No sé, he de dir que tota aquesta part m'ha agradat, tot i que crec que he de ser sincer i destacar que les primeres 20 paginetes, fins que no vaig entendre aquesta part cultural, em van costar. Després em va enganxar bastant i volia seguir sabent què passava, però crec que és una novel·la que es mereix un final molt més potent. O sigui, el final no m'ha convençut, no sé si hi ha més gent aquí que se l'ha llegit i què em pensa, però crec que la història m'estava agradant molt i que al final em quedo com, ja està? Realment ja està? I us poso un context, d'acord? Hi ha com 3 històries diferents, que són els 3 capítols, i tots tenen com a fil conductor el personatge del guia espiritual que ha d'ajudar a les persones a encaminar-se. I fins aquí, perquè si no faig spoiler, però m'ha semblat com molt maca, sobretot la primera història. Totes són molt tendres, però sobretot la primera a mi em va marcar més i vaig descobrir a l'acabar de llegir els agraïments, que sempre me'ls miro, que es veu que la primera és una història que va passar de veritat, com d'unes vivències d'una persona. I mira, quina casualitat que al final el que es diu que la realitat sempre supera la ficció i just la part que m'ha agradat més és la que té una base a la realitat. I ja està, no sé si l'heu llegit, jo només he de donar les gràcies a Penguin per enviar-me'l perquè saben que m'agrada molt la literatura asiàtica. I fins aquí, comenteu-me què us sembla el llibre, el teniu a pendents, el que sigui. Adeu!